No et pots imaginar que contenta estic que puguem marxar juntes. Vull que sempre recordi l'estat en què estava vostè quan la vaig trobar fa 3 mesos. No ho oblidi. Per això vaig tornar. Tenia tantes ganes de veure't. Lluï, què et passa? Res, no em passa res. Ha estat massa fàcil tot això. No ho trobeu molt estrany? Què vols dir? Vull dir que és molt estrany que aquell paio ros ens deixi marxar com si res. Au, va, Tamahome és la persona que va salvar la Yui. No és una mala persona. De debò? A mi no m'ha fet gaire bona impressió. On som? Hi ha una cosa que vull que vegis abans de marxar. Tamahome, tu espera't aquí. Ah, entesos. Què et passa, Miyaka? Ah! Què és això? Chichiri? L'hem feta bona. Que és una broma, això? És una esfera sagrada. Aquí no hi tenim res a fer. Les constel·lacions de Suzaku, no hi podem entrar, aquí. Què dius? Renoi! Sí, és una estàtua. Deu ser per espantar la gent. L'única que està espantada aquí ets tu. Però què dius? Si no em fa gens de por. Escolta, Miyaka, Què? pensava que si en lloc de tu jo hagués estat la primera d'obrir els 4 déus del cel i la terra, ara seria jo la sacerdotessa de Suzaku. No trobes? I ara seria a mi a qui estimaria en Tamahome en comptes de tu. Però què? Yui... El cos no em respon. Que sents dolor? No pateixis, Miyaka. Potser és perquè estem dins el mausoleu de Seiryu. Llàstima, aquí no et podràs salvar el teu Tamahome. Yui, que te'n rius de mi? Qui és la que es riu d'aquí? No va ser per mi, oi que no? Volies veure en Tamahome i només per aquesta raó vas tornar. Quina sort, oi? Tu sempre has tingut algú que et protegeixi, el teu germà, la teva amiga. I en canvi, Miyaka, jo sempre... Que ho pots entendre, això? Tu no saps el que he patit des que he arribat a aquest maleït país. Tot el que he arribat a sentir. Yui... Tot és culpa teva, només teva! I ara escolta'm bé, Miyaka, a mi m'agrada en Tamahome. Te'l prendré i sàpigues que serà meu costi el que costi. Yui, però què t'ha passat? Nakago. Sí, sacerdot.